Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, agrair-vos que estigueu aquí i també agrair les persones que estan connectades des de casa. I també agrair al Col·legi de Metges que ens hagi permès en el Cercle de Salut poder disposar d'aquesta sala i per poder tractar d'un tema que realment ens preocupa i ens ocupa en les dues institucions, com és el canvi climàtic. Quan parlem de canvi climàtic, parlem d'emergència climàtica, parlem de salut global, són paraules que tots ja hem introduït en el nostre vocabulari i que fins i tot vivim. Però l'objectiu no és que només en parlem, sinó que siguem capaços, com a sistema sanitari, de fer passos per actuar d'una manera positiva per millorar aquesta situació. Un dels temes que tenim clar és que el sistema sanitari som un actor que té dues cares. Per una banda, com a sistema sanitari, rebem les conseqüències del canvi climàtic sobre la salut de la nostra població i, per tant, atenem pacients que ja pateixen, com he dit, els efectes del canvi climàtic. Tenim, i fins i tot surt a la premsa, tenim cops de calor, tenim reaguditzacions de malalties cròniques, tenim problemes de salut mental, tenim problemes de salut reproductiva i tot això forma part de l'atenció que com a sistema sanitari hem de donar. Però a part de rebre les conseqüències, també en som causa. I aquí és on avui volem posar l'accent. És a dir, hem de ser conscients, i ja ho som, i ja s'estan fent accions, i avui en aquesta taula en tindrem exemple, però, com ara comentàvem mentre ens estàvem esperant, tenim una emergència temporal, deixeu-m'ho dir així col·loquialment, de posar-nos les piles per fer més accions perquè aquest impacte que generem en el canvi climàtic es redueixi. I per parlar d'això, avui ens acompanyen, per una banda, el doctor Josep Maria Antó. Ell és investigador sènior de l'IES Global i catedràtic emèrit de Medicina de la Pompeu Fabra. A més, és un expert reconegut en aquest tema a nivell de país i a nivell internacional i és un privilegi que ens acompanyi a tots nosaltres. Ell ens posarà dimensió a aquesta realitat i també esperança en allò que es pot fer per reduir aquest impacte. I des d'una vessant més pràctica i més activa, dues grans empreses del sistema sanitari. Per una banda tenim el senyor Jordi Pujades Rovira. Ell és tècnic de Medi Ambient i Eficiència Energètica de l'Institut Català de la Salut. Per tant, és una empresa que només pel volum que representa, clarament amb les dades que tenen, jo crec que també ens ajudarà a situar-nos. I també ens acompanya d'AstraZeneca la senyora Alba Encochea, que ella és la responsable de Government Affairs d'AstraZeneca a Espanya. És una multinacional també, que és una empresa sensible en el tema des de fa anys i que la seva experiència jo crec que també ens pot ajudar a veure el recorregut que tots plegats podem tenir. I soc conscients que asseguts aquí esteu representants de moltes institucions que també esteu treballant en aquesta línia. Per tant, quan acabin ells, jo crec que el debat l'hem de fer entre tots i que cadascú de vosaltres que esteu aquí asseguts aporteu també el que a cada institució estem fent. Jo dono la paraula a ells, que són les persones que realment en saben, i per tant començarem amb el doctor Josep Maria Antó. Moltes gràcies. Bona tarda. Sí, se sent. Bona tarda, gràcies a totes i a tots. Gràcies especialment al Cercle i a la Mònica per la invitació a participar en aquesta sessió.
Com ella deia, en paraules amables, jo faré una mica de teoria, posaré una mica de paraigües amb això. I tampoc sóc un expert, sóc una persona que s'ha dedicat a la salut ambiental i a l'epidemiologia ambiental fins que fa, doncs, l'any 2019 vaig decidir dedicar-me completament al tema del clima i la salut i això és una mica el que m'ha portat aquí. Aleshores, permeteu-me que el títol que hem posat és la salut planetària com a resposta als reptes de l'antropocè i aquí veureu com encaixa el de la descarbonització dels sistemes de salut. I bàsicament el que miraré en aquests, sembla que 15 minuts, i Mònica, sisplau, m'aixeques la mà quan se m'acabi, sobretot de proposar 4 missatges. El primer és que estem en una època de la història que en diem antropocè, encara que sigui des del punt de vista geològic, però cada vegada més en un sentit ampli, que en relació a altres períodes suposa un risc existencial per la humanitat i que per tant això d'alguna manera porta un imperatiu fins i tot ètic d'actuar amb ambició i amb urgència. La segona, que en aquest marc de l'antropocè la idea de salut planetària o alguna altra idea bessona com la d'una salut aporten enfocaments que ens permeten des del sector de la salut respondre a aquests reptes de l'antropocè com la crisi del clima i altres, i protegir la salut humana. El tercer missatge és que en aquest context cal amb urgència adaptar els sistemes de salut, adaptar d'una banda, adaptació, i de l'altra assolir balanç zero d'emissions, o sigui, adaptació i mitigació. I finalment el missatge de que per fer tot això no només calen recursos que són imprescindibles i activitat, i expertes i experts, sinó que també cal que canviem el xip d'alguna manera i que aprenguem a pensar i actuar en termes del període que estem vivint i els reptes en què ens enfrontem. Això de l'antropocè, a la dreta teniu una imatge que s'ha fet molt famosa, que són els límits planetaris, prové d'un article al Science l'any 2015, fa una setmana i mitja s'ha publicat un update d'aquests límits planetaris i aquí darrere d'aquesta idea dels límits planetaris hi ha bastanta ciència de diferents àmbits de ciències de la Terra que el que ve a dir és que per una sèrie de dimensions del planeta, entre elles el clima, la biosfera, la Terra, les aigües dolces, també les aigües dels oceans, els fluxos bioquímics del fòsfor i el nitrogen, que per bastantes d'aquestes dimensions ja hem ultrapassat els límits en els quals es manté l'estabilitat del sistema de la Terra i d'aquests sistemes i a nosaltres ens permet seguir funcionant d'una manera o d'una altra. I amb alguns d'aquests, amb l'àrea vermella, amb la biodiversitat, amb el fòsfor i el nitrogen, probablement estem en zones ja de canvis irreversibles i amb altres, com els del clima, probablement entrant-hi, els experts diuen que més enllà de 2 probablement entrarem en una fase en la qual els canvis s'accentuaran i seran difícils fins i tot de predir. Això té una connotació molt important que probablement no teníem a les agendes fins ara, la urgència. I aquest és un informe de l'Panell Internacional del Canvi Climàtic de l'any 2008 que es va fer a l'avançada perquè s'han fet ara els informes fa uns mesos, fa un any, i aquest informe, que s'ha fet famós com el del grau i mig, el que diu sobretot és, ara sabeu que ja hem passat d'un grau, segurament assolirem el grau i mig en aquesta dècada, i el que diu és els riscos de passar d'un grau i mig a 2 són molt alts, augmenten molt, i si passem de 2 encara més, i per tant l'objectiu, que cada vegada sembla menys factible, hauria de ser no passar d'un grau i mig, i per això el que hauríem de fer en la línia de l'Acord de París és disminuir les emissions un 45% al 2030 i ser zero al 2050. I aquest és el marge i els últims informes del Panell Internacional del Canvi Climàtic han accentuat aquest missatge. Això té una connotació en el cas té una doble connotació en el cas de la salut humana. La primera és que això ja ens està impactant ara. I la segona és que les dimensions
que es prediuen d'aquests impactes probablement seran incompatibles amb el tipus d'organitzacions socials que tenim fins ara i especialment encara més pels més vulnerables, que són els països i les poblacions més pobres. Quin impacte té això ara? No estem en condicions de dir quin impacte té ara. Per exemple, l'Organització Mundial de la Salut fa servir una xifra que és fins al 2050 tindrem uns 250.000 morts anuals pel canvi climàtic, sobretot deguts a onades de calor, infeccions, etc. Però aquesta xifra és una xifra absolutament infraestimada i no tenim la metodologia per donar una xifra, perquè, com veieu aquí, això és un informe del canvi climàtic a Catalunya, l'últim informe es va fer el 2016, i el que diu, home, van classificar els impactes amb rellevants, possiblement rellevants i difícils de predir. Ja veieu, per exemple, els difícils de predir les grans sequeres, però cada vegada són més fàcils de predir i de conseqüències més grans de les que es pensàvem. Rellevants, doncs els que veieu aquí, les onades de calor, etc. I possiblement poc rellevants, malalties transmeses per aigua i aliments, i ara sabem que aquestes també hi ha malalties transmeses per l'aigua i aliments que s'estan incrementant com a conseqüència del canvi climàtic i d'altres impactes de l'antropocè. Però per posar alguna dimensió, per exemple, recordareu la famosa onada de calor del 2003, 70.000 morts més dels esperats a Europa, una crisi social considerable i política en alguns països. Com a conseqüència d'allò hem introduït en molts països plans de protecció de les onades de calor. Ara hem acabat un estudi que està acceptat a Nature Medicine i que sortirà en les properes setmanes, i en aquest estudi hem mirat quin ha estat l'augment de mortalitat atribuïble a la calor durant l'estiu del 2023, juny, juliol i agost. I l'estimació és a Europa 61.000 morts més de les esperades, a Espanya entre 11.000 i 12.000, i en aquest estudi que està fet a nivell de països doncs no puc donar ara la xifra a Catalunya, però en el MOMO, si anem al MOMO, a Catalunya s'estima que hi van haver uns 700 morts de més, però això correspon a uns 4.000 a Espanya, i nosaltres hem comptat que són 11.000, més de 11.000 a Espanya. Per tant, les xifres són molt altes, aquests impactes són molt grans, i el que no sabem és si haguessin estat molt més grans sense els plans d'acció davant de les onades de calor. Per tant, les xifres anirem tenint més mètodes per mirar aquestes xifres, però són xifres molt importants. Això ha portat a un canvi, que jo dic un canvi de paradigma en la manera de pensar sobre els problemes de salut. I en el meu cas, en el meu àmbit, sobretot l'àmbit de les malalties cròniques, el canvi de paradigma ha estat aquesta idea de la salut planetària. I aquesta idea de la salut planetària prové d'aquest article al Lancet l'any 2015, i bàsicament el que ve a dir aquest article és un article d'una comissió internacional amb moltes cites, molt llarg, però que convergeix amb un missatge. No hi haurà salut humana en els propers segles si no hi ha salut del planeta. De la manera que hem alterat la salut del planeta i amb canvis irreversibles, és il·lusori pensar que mantindrem els estàndards de salut humana que els més rics hem assolit. I, per tant, vol dir que hem d'aprendre a pensar que en el futur, perquè hi hagi salut humana, hi ha d'haver salut del planeta. És una condició necessària, imprescindible. I aleshores aquesta idea de salut planetària i aquest enfocament, com també en el camp de les infeccioses, una salut, et permet pensar els problemes de salut d'una altra manera. I aleshores algunes de les persones que esteu aquí ja heu vist aquesta diapositiva, però és la que jo vaig començar a fer servir fa uns anys per dir, escolta, això la pràctica què vol dir? Això la pràctica vol dir aprendre a pensar que hi ha situacions que són bones per la salut humana i pel planeta, aquestes són les que ens interessen, n'hi ha que són dolentes pel planeta i per nosaltres i aquestes són les pitjors, i després n'hi ha que són contradictòries. I molt breument, les bones i bones ha fet que parlem cada cop més de cobeneficis. I aquesta idea de cobeneficis és molt important, està guanyant molta importància. Per exemple, hi ha treballs que a nivell global mostren que
les polítiques alineades amb l'Acord de París per la mitigació i el 45% de reduccions al 2030 o net zero al 2050, aquestes polítiques eviten morts, que són morts evitables per contaminació, per alimentació, per mobilitat, que es xifren en milions a tot el món. Hi ha un estudi molt citat, internacionalment molt influent, de l'Institut de Ciències del Clima del País Basc, que ha estimat que el valor d'aquestes vides a nivell global equival a poder finançar aquestes polítiques a nivell global. Evidentment, als països rics el balanç surt negatiu, hem de posar més diners per les polítiques que el valor que tenen les vides que estalviarem en els països rics, però a nivell global és equivalent al cost. Per tant, aquesta idea de cobeneficis és una idea clau. I les ciutats sostenibles, els sistemes alimentaris sostenibles, hi ha molts exemples de cobeneficis. I en l'altre extrem hi ha les coses dolentes pel planeta i per nosaltres, i per mi l'exemple paradigmàtic, entre altres coses, perquè soc pneumòleg de formació, és el tabac. I el tabac, hi ha evidència, hi ha un informe de l'Organització Mundial de la Salut, i és un dels sistemes de producció agrícola més devastadors que hi ha, produeix desertificació, està basat en un ús intensiu de pesticides i plaguicides i és un exemple paradigma de dolent per la salut humana. Estem parlant de problemes, el tabac, uns 100 milions de morts al món a l'any, la contaminació en conjunt global, uns 9 milions de morts al món a l'any. També la manera com estem fent servir els productes químics i moltes noves entitats, aquest és un terme que s'està fent popular, per exemple, les nanopartícules o els plàstics. I llavors hi ha les dues situacions que són més contradictòries. Una, probablement la que fa pensar més, que és dolent per nosaltres però bo pel planeta. Hi ha alguna cosa que sigui dolenta per nosaltres i ens sacrifiquem una mica? En algun moment vam pensar que el Covid, però ja hem descobert que el Covid ha passat, o almenys la fase aguda del Covid ha passat i hem recuperat els nivells d'emissions que teníem abans i ens hem posat al dia. Per tant, tampoc ha sigut bo pel planeta. Per tant, aquesta és una àrea per pensar. I l'altra, que és bo per nosaltres, si ho fem bé, però dolent pel planeta. I aquí hi ha dos exemples, sobre els quals cada cop hi ha més coneixement, són els sistemes sanitaris i els antibiòtics. Estan relacionats. Els sistemes sanitaris en el seu conjunt, els antibiòtics com un exemple de tecnologia sanitària que és dolenta per nosaltres amb la manera que l'estem fent servir, però també pel planeta perquè té conseqüències importants en la biodiversitat, amb la transmissió horitzontal de les resistències antibacterianes. I això una mica, en aquest model de salut planetària, és el que em dona la porta d'entrada en el sistema de salut. Llavors, aquesta idea de que els sistemes de salut produeixen emissions importants que són causa de canvi climàtic, de pèrdua de biodiversitat, d'altres impactes en les aigües, etc. Aleshores, això ja té un recorregut. Aquest és un article publicat l'any 2020 al British Medical Journal, que és molt pedagògic i que explica una mica com desenvolupar una agenda per descarbonitzar el sistema de salut. Aquesta idea que cal descarbonitzar els sistemes de salut es basa en l'evidència que en els països més rics i desenvolupats, entre el 4 i el 8 o el 9% de les emissions nacionals de cada país són atribuïbles al sistema sanitari. I es calcula que tots els sistemes sanitaris junts, però això vol dir sobretot els dels països rics, serien a la llista d'emissions per països, equivaldria a ser el 5è, el 6è, poder el 4è país, depèn de com ho mesurem. Aquest és un dels primers estudis publicats, després n'hi ha hagut altres i n'hi ha algun molt interessant de global, algun dels articles publicats sobre d'on venen aquestes emissions en el sistema sanitari. Estan fets amb dades econòmiques, dels balanços econòmics del sistema sanitari, taules input-output, amb una metodologia input-output, i, per exemple, en aquest estudi a Austràlia, el 34% de les emissions CO2 equivalent venen dels hospitals públics, el 10% dels hospitals privats, el 20% de tots els productes farmacèutics i així progressivament.
les despeses de capital, els serveis mèdics especialitzats, etc. L'atenció primària, doncs, un 4%. És a dir, la part més important, lògicament, perquè és la part més energia intensiva del sistema sanitari, doncs estan els hospitals, amb la tecnologia que fem servir, i també en els medicaments. Per tant, aquesta és una xifra important per un sector que té vocació de protegir la salut i també de tenir un rol exemplar, demostrat en moltes altres situacions, no? I per tant una bona oportunitat per dir aquí tenim l'oportunitat de reduir les emissions i tenim l'oportunitat també de jugar un rol exemplar i de lideratge en el conjunt dels països. Una organització que ha treballat, i que segur que els meus companys i la companya a la taula coneixen millor que jo, que ha treballat molt aquests temes, és una ONG que es diu Healthcare Without Harm, atenció, sistema sanitari sense dany a la salut, i per exemple té un informe en el qual a mi m'agrada molt aquests 4 missatges. Tenim la responsabilitat de fer front a l'impacte del clima i a la crisi del clima i els acompanyants, els altres, la biodiversitat, etc. Això vol dir sobretot 2 tipus d'estratègies: adaptar-nos, perquè és el que ha passat amb les onades de calor. Això de l'adaptació ara, potser fa 5 anys no dèiem que era urgent, però és que és urgent l'adaptació. La tercera, la mitigació, disminuir les emissions. I l'última, tenir aquest rol d'ambició i de lideratge i d'exemplaritat. Si hi ha un país que probablement ha assumit com a autoritat sanitària un compromís de lideratge, probablement és el National Health Service als Estats Units, que d'altra banda està amb la crisi amb la que està, però la veritat és que han posat recursos, han creat infraestructura i tenen un paper bastant de lideratge i l'ambició de ser els primer sistema sanitari en països desenvolupats que sigui carbon neutral. Un altre fet important és l'Organització del Mundial de la Salut. El 2022, per la COP26, va decidir posar en marxa un programa enfocat als sistemes de salut i al canvi climàtic. Aquest és un tema del que es parlarà molt i que tindrà protagonisme en la COP27 aquest any, i bàsicament el que fa és proposar 2 estratègies. Una estratègia de sistemes resilients, que vol dir bàsicament adaptació, i aleshores posar recursos, posar objectius, posar estratègies, i també una estratègia de mitigació, el que dèiem abans, adaptació i mitigació. Per posar això en marxa ha creat una iniciativa que es diu ATACH, que s'hi han apuntat bastants països. Per exemple, Espanya està en la web, està assignat aquest compromís ATACH amb el compromís de tenir un sistema de salut zero emissions al 2050. Crec que estan fent les primeres passes i que em sembla que és important. En les altres 2 intervencions hi haurà molts exemples d'això en la pràctica, que crec que és el que és important segurament, però això també és per dir, amb aquest paraigües més teòric, que els instruments per portar això a la pràctica s'estan desenvolupant ara amb més escala. Aquest és un article publicat al Lancet Planetary Health de l'any passat, sobretot per adaptar als mètodes d'avaluació de les tecnologies que fem servir, estudis de cost-efectivitat o de cost-benefici, les intervencions de descarbonització. Aleshores, aquest article, que és recent, proposa com passar des d'identificar una intervenció, n'hi ha moltes, per exemple, n'hi ha una amb diàlisi sostenida, amb green dialysis, diàlisis amb disminució de les emissions. Partir de la intervenció, utilitzar mètodes de life cycle analysis. Aquests mètodes miren les emissions no a través de les dades econòmiques input-output, sinó dades directes de tots els elements de la cadena de la tecnologia, aleshores traduir aquests anàlisis amb emissions de CO2, traduir això amb arbres de decisió i acabar incorporant-ho a estudis de cost-benefici i de cost-efectivitat. I això és un exemple d'alguna cosa que estem fent ara, no sé si està aquí l'Helena Zotova, em sembla que no hi és, que és un projecte europeu
L'any passat la Unió Europea, el programa Horizon, va financiar 5 projectes de cop de clima i salut. I aleshores nosaltres a l'IES Global, la Catherine Ton en lidera un, es diu Catalyze. Tots aquests projectes posen molt èmfasi en les polítiques i en les intervencions. I aleshores hi ha un work package en el projecte que és sistemes de salut. Aleshores, dins d'aquests sistemes de salut, una primera cosa, perquè el projecte encara no fa un any que ha començat, el que ha fet l'Helena Zotova, que està acabant ara el màster de Salut Pública, és un estudi per veure com aquesta metodologia de la teoria del canvi es podria adaptar a intervencions en el sistema de salut, i ha fet servir aquest model conceptual. Algunes de les persones que esteu aquí segurament heu estat participants, gràcies especials, i ahir em va passar aquesta diapositiva de dir, que no sé si l'havíeu vist, però de dir, bueno, el que penseu és que fan falta iniciatives en tots els pathways d'aquest model de teoria del canvi, les polítiques, la indústria, les institucions i també els professionals per avançar des de la situació actual fins als objectius desitjats. I les dues últimes diapositives per dir, hi ha un element que hem de tenir present que també forma part de l'obligació d'actuar que tenim, que és l'element ètic. Això està alineat perfectament als objectius de desenvolupament sostenible. El gràfic de la dreta prové d'una cimera que va fer l'Acadèmia de Premis Nobel de Suècia amb l'Acadèmia de Ciències dels Estats Units el 2021. Va acabar amb una crida per l'acció firmada per al voltant d'un centenar de premis Nobel, i aquesta imatge sintetitza la idea dels objectius de desenvolupament sostenible, que és reintegrar la societat amb la biosfera reduint el gap d'equitat que tenim. I aquest gap d'equitat també està present en els sistemes sanitaris, i acabo amb aquesta diapositiva que és d'un article de fa pocs mesos en el Nature Medicine, que es diu 5 trajectòries per l'atenció a la salut amb zero emissions, i el que teniu en l'eix vertical són les emissions per càpita de països de CO2 atribuïbles als sistemes de salut, i en l'eix horitzontal un índex de vulnerabilitat als impactes del canvi climàtic. I passa aquesta llei que estem quasi universal, que estem acostumats a veure en tantes situacions, que, com veieu veure a l'esquerra i a dalt, els països més rics són els que generem més emissions i som els que tenim menys vulnerabilitat. I el tamany del cercle vol dir que tenim una població que tampoc és la més gran, i en canvi a l'altre extrem, els països de renda més baixa i sobretot a l'Àfrica, són els que tenen menys emissions, pràcticament no en tenen, i en canvi són els més vulnerables a l'impacte d'aquestes emissions, que som els que generem més. I per tant, una mica un missatge també de dir, no és només un missatge de supervivència, el de prendre'ns molt en sèrio i amb urgència aquesta crisi del clima en el sistema sanitari, sinó també un imperatiu ètic, i gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, doctor Antó. Jo crec que ha sigut una síntesi molt clara de la situació que tenim, i per tant, ara a continuació que el senyor Jordi Pujades ja entrarà amb el què les empreses estem fent, doncs ha de ser un revulsiu important. Bona tarda a tots, soc en Jordi Pujades, treballo des de fa 16 anys com a tècnic de medi ambient a l'Institut Català de la Salut, i us explicarem una mica la nostra visió d'això que ens ha explicat el doctor Antó. A mi m'agrada sempre començar explicant què és l'ICS. Aquí és una mica estrany perquè la immensa majoria de vosaltres sabeu què és l'ICS, però ho faré igualment perquè ens donarà una mica de perspectiva de la magnitud de l'ICS. L'ICS és el major proveïdor públic de serveis de salut a Catalunya, i a Catalunya tenim una població de referència que és el 82,2% de la població de Catalunya, al voltant d'uns 6 milions de persones. Ho fem en 8 hospitals, 332 centres d'atenció primària i 617 consultoris locals, és a dir, gairebé 1.000 edificis, que es diu de pressa. I per fer tot això en tots aquests edificis, el més important, 52.000 professionals que estan treballant a l'Institut Català de la Salut.
Què fem a l'Institut Català de la Salut? Doncs atenció sanitària. Fer que aquesta població de referència que tenim no només li curem les malalties, sinó que evitem que emmalalteixin, volem que estiguin sans, és la nostra missió. I sabem que aquesta missió, aquesta tasca que fem, la fem en un món que està en contínua degradació. Cada cop tenim un medi ambient, un entorn, que cada cop està més degradat. La percepció d'aquesta degradació de l'ambient ha anat canviant al llarg dels anys. Al principi, als anys 70, quan vam començar a parlar d'aquests temes, es veia com una cosa de 4 hippies conspiranoics que el que volíem era tallar-nos el creixement econòmic. A poc, l'evidència científica i l'evidència que podem veure amb els nostres propis ulls cada dia ens va portar a que realment això existeix, que no és cap invent. Després, quan va començar això, vam dir, d'acord, estem malmetent el planeta, però el sistema sanitari en tot això no hi té res a veure. Com hi ha de tenir res a veure? Si van vestits de blanc, si ens curen les malalties, això no té res a veure una cosa amb l'altra. Evidentment això no és així, a poc ens en anem donant compte que l'atenció a la salut de les persones és una activitat humana i com totes les activitats humanes tenen un impacte sobre el medi ambient que ens porta a una degradació constant. El següent pas que vam tenir és que tenim un entorn degradat, el sistema de salut hi té molt a veure, com ha dit el doctor, aquestes dades que van sortint periòdicament i que ja començarem a tenir-les molt a la memòria, que és aquest 5% de les emissions globals, si fos un país seria el 5è o el 4 en emissions. Per tant, tenim un paper important en aquesta degradació, però és igual, és a dir, no ens importa. Com que ens curen les malalties, que facin el que vulguin. Aquesta idea és el que tenim en aquest moment. O sigui, que aquesta cosa que ens pot fer fins i tot riure i dir no, això no pot ser, és el que tenim ara mateix. I la prova que m'agrada posar, l'exemple que m'agrada posar, és la llei de residus que es va aprovar al govern espanyol el passat juliol. És la llei de residus i sòls contaminats, que és molt ambiciosa, és molt valenta, ataca, posa impediments, posa prohibicions, posa impostos i posa sancions a tot el material d'un sol ús, a tot el material plàstic, sobretot, però als serveis sanitaris no. Som una excepció. No, vosaltres feu el que us doni la gana. I aquest és el següent pas. Senyors, tenim això, però és responsabilitat nostra i ens hem de fer responsables nosaltres també. I aquest és el punt en el que ens trobem ara mateix. I en l'ICS ho tenim bastant clar i us volíem explicar una mica què fem per mirar de reduir aquest impacte ambiental de la nostra activitat d'atenció sanitària. Doncs fem diverses coses. Des del 2019 tenim en marxa una flota sostenible de vehicles, tota la flota que fem servir sobretot per atenció domiciliària de l'atenció primària i per l'hospitalització a domicili de els hospitals, però també els serveis auxiliars, el manteniment, el transport intern de documentació i matèria. Aquesta flota, a partir del 2019 vam començar a canviar-la per fer-la sostenible. Ara mateix tenim 417 vehicles, dels quals 172 són elèctrics purs, 162 són híbrids elèctrics i 83 són de gas. Aquests vehicles que tenim fan 5 milions de quilòmetres a l'any, aproximadament. I això vol dir, comparant amb si ho féssim amb vehicles de combustió convencionals, estem estalviant 350 tones de CO2 a l'any, d'aquests viatges que faríem igualment si els féssim amb vehicles tradicionals. Tenim la certificació EMAS a l'atenció primària. Els nostres centres d'atenció primària treballen amb un sistema de gestió mediambiental, que és un conjunt de procediments i de formes de treballar transversals que fan que el dia a dia de l'atenció primària tingui en compte l'impacte ambiental que té i una millora contínua per anar reduint-lo a poc. En aquest moment tenim la certificació EMAS, que és el reglament europeu que certifica la correcta gestió ambiental, és un dels més exigents que hi ha al món, i ara mateix tenim 164 centres d'atenció primària certificats. Quan acabi aquest any, si tot va com ha d'anar, arribarem gairebé a 190 i anar creixent fins que els tinguem tots. També contractem l'energia elèctrica amb garantia d'origen renovable. Això és una acció que estan fent moltes empreses ara.
Què vol dir això? Que l'energia elèctrica que arriba als nostres hospitals i als nostres centres ve d'on vingui, ve de les nuclears segurament, ve de cremar carbó i de cremar gas, també de les renovables, però el que fem en el nostre contracte és exigir que tot el nostre consum, que són aproximadament 150 gigawatts d'hora a l'any, que és moltíssim, doncs tots aquests gigawatts hora demanem a les empreses que ens els subministren que ens garanteixin que es produeixen de manera renovable en algun lloc. Per tant, estem forçant al mercat elèctric a que generi energia renovable per subministrar-nos a nosaltres perquè els hi hem demanat per contracte. Són 150 gigawatts hora a l'any, que en ser renovables suposa un estalvi de 40.000 tones de CO2 a l'any, que és moltíssim. No en teníem prou amb això i no només fem energia renovable en el contracte, sinó que la fem nosaltres. Hem començat un projecte per autoproduir energia fotovoltaica en els nostres edificis. Ho fem amb 280 centres, que són els hospitals, els 8 hospitals, i tots els centres d'atenció primària que tinguin sostres disponibles, cobertes disponibles. Farem una instal·lació de 15,5 megawatts, que perquè us feu una idea estaran escampats per tot el territori de Catalunya, però si estiguessin junts, aquests 15,5 megawatts seria una de les instal·lacions fotovoltaiques més grans que hi ha a Catalunya. Per tant, és un repte important. Produirem 22 gigawatts hora a l'any, que en el cas de l'atenció primària suposa autoconsumir un 30% del que necessitem, i en el cas de l'Ixen global és un 15%. Quan hi afegim els hospitals, que són grans consumidors, el percentatge es baixa una mica, però vaja, això ho acabarem de desenvolupar durant el 2023 i tindrem aquests percentatges d'autoconsum. Hem fet un sistema de digitalització de la gestió de residus. És a dir, tenim un sistema en el qual tots els contenidors de residus sanitaris que surten dels nostres centres van etiquetats amb un codi de barres que els dona a cada contenidor un codi unívoc, és a dir, aquell contenidor queda identificat i sabem què li passa a aquell contenidor des que surt dels nostres centres fins que arriba al tractament final. Els tenim identificats, quantificats i tipificats, és a dir, sabem de cada un dels contenidors un a un quin tipus de residu és, quin volum té aquell contenidor, i un cop arriba a la planta de tractament ens el pesen i aquesta dada s'incorpora també a la base de dades, per tant sabem quina quantitat de pes de residus hem tingut també. Tot això va associat a la documentació oficial i obligatòria de residus sanitaris que queda integrada dintre d'aquest sistema, de manera que entre altres, a més d'ajudar-nos amb l'organització, disminueix el consum de paper, perquè es converteix en paper zero. Fins ara tot anava en paper i ara ja no. I a més, també en tema ambiental, el que ens permet és que sapiguem com estem tractant els residus a cada lloc, no només a cada edifici, sinó dintre els edificis grans, com l'Hospital de Bellvitge que veieu aquí ara, dins de cada planta, dins de cada servei, sabem quines quantitats de cada tipus de residus s'han generat. I això ens permet comparar-nos entre nosaltres. Quan són tan grans, diem, doncs mira, l'Hospital de Bellvitge, el laboratori, ha consumit tal quantitat de residus. El de l'Arnau de Vilanova n'ha consumit una quantitat proporcionalment més petita. Què estan fent millor en aquest altre lloc? I ens permet detectar bones pràctiques i ineficiències, perquè la gestió de residus sigui més eficient i tinguem menys emissions de CO2 també. El tèxtil circular, aquest és un projecte que ens agrada molt. L'Hospital de Bellvitge és l'únic de l'ICS que té bugaderia pròpia, renta la seva pròpia roba, i a més renta la de l'Hospital de Viladecans, que també és de l'ICS, una part de la Vall d'Hebron i de l'ICO també, i alguna entitat més. És una bugaderia gran, i quan renten la roba doncs hi ha peces de roba que s'han de llançar. Algunes són perquè tenen taques que no es poden treure, altres que tenen strips, altres que finalment han arribat al fi de la seva vida útil perquè ja no tenen capacitat de servei, i això vol dir 3.000 quilos de roba a l'any. I vam dir, què podem fer amb aquesta roba? Vam contactar amb una entitat de caràcter social que es dedica a la gestió de residus, que és la Fundació Engrunes, i té molt especialment amb els residus tèxtils, i vam començar a buscar maneres de què fem aquests 3.000 quilos de roba a l'any. I vam dir, home, la millor manera és que aquesta roba tingués un ús dins del propi hospital. I què fem en l'hospital que ens puguem fer amb aquesta roba? Doncs vam pensar, bosses. A l'hospital es fan servir quilos i quilos de plàstic, que són bosses d'un sol ús. Per exemple, per transportar la roba bruta, entre moltes altres coses. També a la farmàcia, tot el producte farmacèutic que es mou dintre l'hospital i que serveix a la farmàcia hospitalària
es serveix en bosses de plàstic. Vam agafar aquests llençols, la Fundació Grunes ens va confeccionar aquestes bosses donant lloc de treball a 2 persones en risc d'exclusió social, per tant hi afegim una vessant social també, i ens ha permès donar una segona vida a aquests 3.000 quilos de roba i treure'ns de sobre 300.000 bosses de plàstic a l'any. Ara el que estem intentant és replicar-ho a la resta de la nostra empresa i ja tenim exemples en què s'ha fet. Per exemple, l'Hospital de Can Ruti va fer unes quantes bosses també aquest passat abril i n'estem veient exemples que ho estan replicant en altres entitats sanitàries del país, la qual cosa ens alegra moltíssim. Tot això que fem, quan ho mirem a vegades al dia a dia, diem que no estem fent gaires coses, són cosetes petites, que et sents com que no acabes de fer el que voldries, no? Però clar, com que són tan grossos, aquestes petites coses es converteixen en coses molt grans. Són petites passes, però són petites passes d'un gegant. Per tant, estem contents de tot això que hem endegat. I a partir d'ara què? Què tenim de cara al futur? La visió que tenim és la descarbonització, és a dir, deixar d'emetre CO2. I el primer que hem de fer és mesurar això. I ho volíem mesurar amb quilos de CO2 emesos per cada unitat d'activitat assistencial. Què és una unitat d'activitat assistencial? Doncs això s'ha de definir bastant bé. Una unitat d'activitat assistencial podria ser una estada hospitalària, per exemple, i tota la resta d'activitats que fem, donar-li una proporció d'aquesta unitat bàsica i tenir un indicador en aquest denominador que ens permeti tenir quilos per unitat d'activitat assistencial. Primer de tot, mesurar. És a dir, i això, mesurem-ho, però com? No és fàcil, perquè tenim una part que sí que la tenim molt controlada, la part de l'energia es pot calcular molt bé, la part dels residus també s'està començant a calcular molt bé, però hi ha unes parts que se'ns escapen molt. La part dels proveïdors, les farmacèutiques, totes les empreses de producte sanitari, no sabem quines quantitats de CO2 representa aquell producte que ens estan servint o aquell servei que ens estan donant. Les empreses de serveis com la neteja, el manteniment i 1000 coses més, que tenim una quantitat de proveïdors enorme que no sabem com comptar i com comptabilitzar aquestes emissions de CO2. Un cop puguem mesurar i sapiguem quina unitat tenim de CO2 per unitat assistencial, el que voldrem és reduir-la. Primer nosaltres, amb totes aquestes accions que ja hem anat fent i moltes altres que podem fer, i quan nosaltres ho puguem reduir el que farem serà exigir als nostres proveïdors, a través de compra verda, que redueixin aquesta emissió de CO2 per producte servit o CO2 per unitat de servei donada, perquè a nosaltres ens permeti que la nostra petjada també es redueixi. Quan arribem aquí, en aquest punt, que serà d'aquí uns quants anys, suposo, com menys millor, ens quedarà encara una altra opció, que és compensar. És dir, jo ja no puc reduir més la meva petjada de carboni, però puc fer que un bosc amb una biodiversitat i amb una capacitat d'absorció de CO2 enorme garanteixi, amb els meus recursos, que no s'exploti, que no es tali i que continuï absorbint CO2. I això ens permet reduir petjada de carboni fins a arribar a ser neutres en carboni. I fins i tot podria arribar el moment en què fóssim positius en carboni, és a dir, que reduíssim més del que estem emetent ara. I fins aquí el que us volíem explicar del que estem fent a l'ICS. Moltes gràcies per l'atenció. Moltíssimes gràcies i ara a continuació la senyora Alba Ancochea ens donarà un altre exemple del que una gran empresa pot aportar en el nostre planeta. Bueno, pues en primer lugar quisiera dar gracias a Mónica Bota en nombre del Colegio de Médicos de Barcelona por darnos la oportunidad AstraZeneca de estar hoy aquí compartiendo además mesas con expertos en la materia como el doctor Antó o el doctor Jordi Pujadas. Y que solo el poder estar aquí, la verdad, y poderos escuchar ha sido un auténtico privilegio. Espero poder dar desde el punto de vista del mundo empresarial y concretamente de la industria farmacéutica el cómo también podemos contribuir a esa mitigación y a esa descarbonización del proceso asistencial
AstraZeneca somos una compañía de más de 83.000 trabajadores que tiene presencia e impacto positivo en más de 100 millones de pacientes en 130 países, si bien tenemos centros de investigación e innovación en UK, en Estados Unidos, en Suecia y recientemente pues acabamos de precisamente inaugurar uno aquí en Barcelona que esperamos con una inversión de hasta 800 millones los próximos 5 años e incorporar incluso 1.000 trabajadores más a nuestra plantilla. Para nosotros la innovación y la ciencia es precisamente el medio por el cual creemos que podemos dar curso a nuestro compromiso con un futuro saludable para las personas, para la sociedad y para el medio ambiente. De ahí que haya empezado ofreciendo cifras sobre nuestra apuesta por la innovación y la investigación, pero también cifras sobre nuestros empleados, porque la estrategia de sostenibilidad de AstraZeneca empieza por cada una y todas las personas que conformamos la compañía, pero continúa por lo que hacemos, por supuesto, como industria, pero también la proyección que tenemos al exterior y cómo podemos colaborar con distintos agentes y concretamente también con los sistemas de salud y todos los stakeholders, hasta, pues desde las cadenas de suministro hasta los pacientes, para que entre todos contribuyamos a este futuro más saludable de las personas y del planeta. Esta apuesta por un futuro más saludable pues queremos hacerla para afrontar los principales desafíos, desde el impacto climático hasta el acceso a la sanidad, pero haciéndolo siempre en base a unos criterios de transparencia y de ética, y de ahí que nuestra estrategia de sostenibilidad está basada en los clásicos ESG, pero siempre haciéndolo alineado con los objetivos de desarrollo sostenible. Es por eso que nuestros principales pilares en la estrategia de sostenibilidad son, por supuesto, el acceso a la salud a través de la prevención y apostando por una resiliencia del Sistema Nacional de Salud, con esa cultura y ética empresarial en la cual apostamos por la diversidad, por supuesto, adheridos a la Declaración de los Derechos Humanos y con distintos sellos y certificaciones que respaldan nuestro compromiso por los empleados. Y en base a esta estrategia también de Zero Carbon Ambition, que es la que nos centraremos hoy, junto con el binomio de acceso a la salud y protección del medio ambiente. Quisiera comentar solo someramente que, tal y también como comentaba el doctor Pujades, no se trata únicamente de disminuir nuestras reducciones o de compensar, sino que tenemos que tener unos estándares y tenemos que tener unas métricas claras. Nuestra apuesta está basada en la Science Based Target. Pretendemos y estamos ya en muy buen camino de conseguir para el 2025 una reducción de nuestra huella de carbono de alcance 1 y 2 del 98% y para el 2030 incluso el 50% de las de alcance 3. Porque no pretendemos únicamente disminuir nuestra huella, sino también llegar incluso a tener un impacto positivo en el entorno climático y continuar protegiendo nuestro planeta. Además, tenemos reconocimientos que nos guían, como concretamente el sello del MITECO, del que voy a hablar a continuación, pero el sello del MITECO lo que hace es certificar que hemos reducido y compensado nuestra huella de carbono en 3 años. Para recibir esta certificación tenemos que registrar nuestras emisiones y también las acciones que hacemos por compensar. También nos gusta resaltar que estamos dentro del Consejo Empresarial Español para el Desarrollo Sostenible, Forética, porque entendemos que la única fórmula de conseguir ese futuro saludable para las personas y para el planeta es hacerlo en sinergias y en una coordinación con otras instituciones en base a una política de colaboración público-privada y, en definitiva, el objetivo 17 de desarrollo sostenible, que es trabajar todos en sinergia para conseguir cada uno y todos los objetivos. Nuestras principales pretensiones en materia de medio ambiente, o sea, como empresa, como compañía, son nuestra Zero Carbon Ambition, que os acabo de mencionar, potenciar e impulsar la naturaleza y la biodiversidad. Pues ejemplo de ello es que a través de nuestra estrategia de AZ Forest, pues hemos reforestado ya más de 10 millones de árboles. Concretamente en España se traduce en
50 hectáreas de 5 bosques, ¿no?, en diferentes puntos del territorio español, pero también estamos comprometidos con esa descarbonización del proceso asistencial de la que nos han mencionado tanto el doctor Antó como el doctor Puyades en sus intervenciones. Para nosotros el marco normativo es un referente, pero queremos también tener muy claro que aunque cada vez la legislación se complejiza más, porque es uno de los retos, concretamente pues para la industria farmacéutica, supone un reto, nosotros ya vamos un paso más allá y nos hemos anticipado a todos los estándares que están por venir. Os mencionaba nuestro logro del sello Miteco, porque para precisamente tener esta certificación, que como os digo requiere 3 años sucesivos registrando y que continuamos las emisiones, pues también hemos tenido que electrificar nuestra flota, tal y como se mencionaba en el IX. Bueno, en este caso, en 2023 ya hemos conseguido la electrificación del 45%, pero para 2025 estará el 100% de la flota eléctrica. Además, también nuestros edificios, tanto en Barcelona como en Madrid, son de consumo prácticamente nulo. Y además también trabajamos distintos proyectos de recogida de residuos, de reciclado, etcétera. Creemos que esta iniciativa no puede venir sin esa potenciación de la biodiversidad de la que os comentaba, pero siempre involucrando a cada uno de los empleados de AstraZeneca. El año pasado 1.000 empleados trabajaron de forma voluntaria en generar una huella medioambiental positiva en Sevilla, y tenemos también iniciativas que nos permiten generar alianzas público-privadas. Concretamente os voy a mencionar un par de ellas, que quizás sean las más significativas. Ciudades que inspiran, además porque concretamente además el Ayuntamiento de Barcelona está implicado en esta iniciativa, que parte de las Net City Carbons, que son esas 100 ciudades sostenibles a lo largo de toda Europa. Y nos hemos sumado sociedades científicas, asociaciones de pacientes, AstraZeneca y por ahora 7 de los municipios, ¿no?, de más de 50.000 habitantes de España, para concienciar sobre la importancia de la calidad del aire y la salud, ¿no? Cómo el adecuado cuidado de la calidad del aire pues tiene un impacto positivo en la salud, y no solo es un aspecto medioambiental, sino es también un aspecto de salud y que implica cuidar a todos y cada uno de nuestros vecinos, y concretamente todos aquellos que padecen enfermedades respiratorias o enfermedades cardiovasculares. Como os comentaba al inicio, la apuesta de AstraZeneca por la protección medioambiental no solo es una cuestión de compañía, es también un elemento que queremos proyectar al exterior, y precisamente bueno, pues quería comentar también cómo, partiendo de esta iniciativa de mercados sostenibles, ¿no?, que se basa en los estudios previamente presentados, como es el estudio Lancet o la iniciativa de Healthcare Without Harm, hasta las elecciones en el proceso asistencial pueden suponer una reducción de emisiones de hasta un 35%. Por eso también desde AstraZeneca estamos llevando a cabo distintas iniciativas que van a contribuir a la descarbonización del proceso asistencial. Bueno, pues tal y como ha comentado perfectamente además con el ejemplo del IX el doctor Pujades sobre la parte de descarbonización de instalaciones y flotas, esa es una parte que recae directamente, ¿no?, en la responsabilidad fundamentalmente de los sistemas de salud y los hospitales, pero sin embargo hay una parte de mejorar la prevención, que en un estudio que se ha realizado concretamente con diabetes, pues se ha demostrado que mejorando la prevención y ofreciendo una asistencia responsable, pues se podía llegar a disminuir, pues eso, como os decía, hasta el 35% de las emisiones. Concretamente, el 30% mejorando la prevención y un adecuado manejo de la enfermedad, y un 5% utilizando apps y la atención telemática, ¿no?, remota. Desde la parte de prevención de las enfermedades, un diagnóstico temprano y a tiempo puede disminuir el impacto en huella de carbono. Pues os voy a poner un ejemplo, ¿no? El proceso de diálisis durante un año de una persona tiene un impacto de unas 7 toneladas de carbono. Pero no solo eso, sino que estamos hablando también de electricidad, de consumo de agua, de consumo de distintas sustancias químicas. Entonces, en el momento en el que hay un diagnóstico a tiempo, muchas veces podemos prevenir enfermedades y, por tanto, reducir todo lo que es la huella del proceso asistencial.
También estamos hablando de la prevención. En la prevención, pues programas como el que he mencionado anteriormente de Ciudades que Inspiran, ¿no?, que ayudan a mejorar la calidad del aire, pero también a adquirir hábitos de vida saludables que evitan que se encadenen enfermedades. Y también optimizar la gestión de la enfermedad. Pues, por ejemplo, hay otro estudio que demuestra con creo que es con insuficiencia cardíaca, que las hospitalizaciones que se pueden evitar mediante un programa de seguimiento telemático pueden ser de hasta 8 toneladas de carbono por paciente, concretamente en lo que es la parte de hospitalizaciones e ingresos. Por lo tanto, toda la parte de prevención, pues desde la industria farmacéutica también pues podemos colaborar, por ejemplo, con distintos programas que estamos desarrollando de innovación con hospitales y concretamente aquí en Cataluña tenemos varias iniciativas que permiten de manera telemática pues hacer seguimiento a los pacientes. ¿Ofrecer una asistencia de manera diferente? Pues, por supuesto, mejorar las intervenciones. Hay también, concretamente esto con la parte respiratoria, aunque tenemos aquí al doctor Antó, que es experto en esta materia, sí que me atrevo a mencionar que hay un estudio en UK que utilizando las adecuadas guías clínicas pues se puede evitar la huella de carbono que puede generar no solo hospitalizaciones e ingresos, sino también un exceso de uso, ¿no?, de los tratamientos SABA, que como sabéis bueno, pues tienen un alto impacto de emisiones de efecto invernadero, ¿no?, de gases de efecto invernadero. Por la parte de la industria, ¿cómo también podemos colaborar? Pues, por ejemplo, en AstraZeneca estamos desarrollando el primer inhalador Net Zero, que estará disponible en los mercados en el 2025. Es verdad que tendrá que pasar aspectos regulatorios, también todo lo que es la adaptación, ¿no?, del sistema sanitario y el paciente, y todo eso lleva un tiempo, lleva un proceso, pero sí que hay también una apuesta de ofrecer pues eso, nuevos fármacos que tengan el menor impacto posible. De esta manera, también quiero finalizar, bueno, pues eso, recordando que todos tenemos un rol, ¿no?, en la descarbonización de los procesos asistenciales, desde las propias administraciones sanitarias, los proveedores, los clínicos y la industria farmacéutica, pero también los pacientes. Es importante implicar directamente a través de campañas y concienciación a los propios pacientes, porque también las elecciones que ellos adopten sobre cómo desplazarse a los hospitales, el uso que hacen de los propios medicamentos, la adherencia al tratamiento, eso tiene también una repercusión directa en el proceso asistencial. Así, y para terminar, nuestros objetivos para el 2023, pues por supuesto, siguen siendo ser referentes en sostenibilidad y garantizar los máximos esfuerzos, no solo para compensar, sino sobre todo para reducir nuestra huella de carbono y acelerar nuestra ambición Net Zero Carbon. Hacerlo implicando a todos nuestros empleados, pero también hacerlo a través de la colaboración público-privada. Y aquí bueno, se han citado varios ejemplos, como en colaboración con el ayuntamiento, en colaboración con los hospitales, en colaboración, pues ahora que estamos trabajando también, ¿verdad, Laura?, con el Colegio de Farmacéuticos para impulsar el reciclado, pues podemos entre todos tener un máximo efecto y potenciar al máximo el mitigar el efecto que estamos teniendo en nuestro planeta y con ello pues mejorar la salud de todas las personas que en él vivimos. Así que nada, estamos a vuestra disposición para continuar desarrollando iniciativas de colaboración pública-privada y entre todos maximizar el impacto. Moltes gràcies. Ara el que sí que considerem és que el que és important és que tinguem un debat i que molts dels que esteu aquí asseguts doncs, també participeu i ens expliqueu el que s'està fent a les diferents institucions. Veig l'Hospital del Mar, veig Sant Joan de Déu, veig Granollers i potser hauria de veure algú altre que no veig, però... Sí. Cristina? Sí. Sí, no sé si micròfon... Sí. Sí, clar, haurem de repetir que si no, clar, no ens senten si no parlem amb micròfon, no?
Jo diria que des de... Hola, ara sí, no? Bona tarda. Des de l'Hospital del Mar, alguna reflexió de tot aquest període en el qual estem aprenent. I jo diria el primer. Primer, la presa de consciència de que com a organització sanitària resulta que som un dels més contaminants com a empresa, i això cal doncs ensenyar a tots. El 5% d'emissions, que seríem un 5è país, i que el Jordi ho ha dit. Aquesta presa de consciència de l'organització realment s'ha de prendre aire i dir, ostres, perquè vol dir presa de consciència no dels consums. Això no es tracta de monitoritzar consums. Això es tracta de presa de consciència dels nostres impactes dels consums, per quines àrees, parlo d'hospital, àrees d'hospital, per quines activitats, per quins processos, quines són les més contaminants. És l'àrea quirúrgica, és una àrea de farmàcia, és l'àrea de radioteràpia, quan parlem de gasos, quins gasos. Per tant, aquest espai en què l'organització, tota conjunta, tant direcció com professionals han de fer la presa de consciència, doncs això és molt important i no es pot fer tan de pressa, perquè això significa arribar a les activitats del dia a dia. L'activitat del dia a dia, deia el Jordi, activitat assistencial. Ens hem de referir a tot. La bona notícia és que crec que en les nostres organitzacions i concretament a l'Hospital del Mar ja hi ha molts professionals que ens demanen i que ja tenen iniciatives. Tenen iniciatives des de la farmàcia, tenen iniciatives des de l'àrea quirúrgica, tenen iniciatives des de la UCI. I en aquest moment hi ha un canvi generacional de professionals joves que han fet recerca bibliogràfica i que ens expliquen com ho estan fent en altres organitzacions. I per tant això és un element positiu. Dit això, nosaltres des de l'Hospital del Mar ja fa temps que en l'àmbit de la responsabilitat social corporativa vam marcar els nostres compromisos i en l'àmbit mediambiental el nostre compromís anava en aquesta línia, la disminució de la nostra petjada de carbònic, sensibilitzar-nos als residus i al bon ús dels recursos. Això, baixat en el dia a dia de l'organització, més enllà del que seria l'edifici, un edifici nou que pot ser sostenible, que pot ser molt sostenible, baixar-ho té dues mirades, Vull dir, quins serien els nostres objectius organitzacionals i com ho fem perquè hi hagi l'àmbit de la col·laboració dels professionals a nivell operacional. Com ho fem? Com ho traspassem? Per tant, aquest àmbit és el que nosaltres hem estat desplegant i en aquesta fase llarga de prendre consciència. Per exemple, quan parlem, Jordi, de la roba plana, el bon ús de la roba plana no és el mateix per la salut mental que per la geriatria, que per la UCI. Per tant, aquesta de tots plegats està reflexionant. Aleshores, en l'àmbit de marcar-nos l'estratègia i els objectius hem estat treballant molt i ara sí que probablement ja tindrem el nostre quadern de comandament, senzill, però que d'alguna manera sí que tots ho aboquem. Tindrem per una banda els organitzacionals dels consums, conèixer la petjada, i després hem marcat 8 indicadors operacionals en el qual tothom està contribuint i que d'alguna manera des de tots els centres que formen part del MAR, Esperança Fòrum, MAR i el Centre de Salut Mental, són coneixedors. Aquí hi ha iniciatives, en el Jordi n'han dit moltes molt més impactants, però en dic unes altres que coincidim. Doncs la teleassistència, la contractació verda, el bon ús de la roba, la uniformitat, els pijames d'un sol ús, el plàstic, la segregació de residus, el malbaratament alimentari i facilitar la mobilitat dels professionals. Clar, quan dius aquests 8 objectius, que podríem estar tots d'acord, el més important és que l'organització ho faciliti. Si posem fonts d'aigua, podrem dir que no hi hagi botelles de plàstic, però han d'haver-hi fonts d'aigua i han d'haver-hi fonts d'aigua accessibles a tot arreu. Si diem illes de reciclatge, ha d'haver illes de reciclatge no en els menjadors laborals, sinó que quan algú està en el seu despatx i té una poma, pugui saber on treu la poma. Per tant, acabo. Primerament, conèixer bé la informació que tenim,
la presa de consciència de si és la informació que volem tenir i que tothom hi participa, des del més operatiu al que estigui en un àmbit de comandament o la direcció, facilitar l'entorn, anar avançant en facilitar l'entorn, perquè això en el dia a dia ho hem de facilitar, i anar compartint entre tots aquests quadres de comandament de com ho podem fer aquests objectius per comparar-nos. I acabo dient això, el més positiu, que les noves generacions ja ens interpel·len i que a més fan recerca bibliogràfica i ens diuen exemples d'altres llocs. Digues. Ja ho ha dit tot la Cristina. Nosaltres també tenim bastanta sort pel lloc on estem connectats a la xarxa Districlima i tal, i això ha sigut mano de santo en quant a temes d'emissions i temes de consums. Però jo més que res voldria fer una pregunta o una reflexió a tots, perquè nosaltres una de les coses que fem molt és generar mobilitat, i mobilitat en tots els sentits. Jo crec que això que és una cosa que podríem millorar però molt, no ho fem. Començant pel muntó de congressos que anem tots plegats, agafant un avió per anar a Singapur. Vull dir que la indústria financia, que tot aquest lío, podríem predicar una mica amb l'exemple, anar a llocs que s'arribi amb tren, per exemple, o subvencionar el fet que la gent es connecti remotament. Jo crec que hi ha una sèrie de coses que revelen una certa opulència energètica en el sector, que sí, quan fem aquestes reflexions diem, sumem, tal, però després a l'hora de la veritat en la cosa concreta no s'acaba traduint mai. I jo tinc la impressió que aquí seria necessari, jo què sé, des del CatSalut, per exemple, escolti, miri, vostè té que mesurar la seva petjada energètica sí o no, sí o sí, i a més això val no sé quant. És tan greu el problema que afrontem que requereix mesures molt contundents, i jo veig una mica que som voluntariosos, aquí estem, no sé, la Cristina, la Rocío i jo, i anem no sé què, però hem d'atacar el tema des d'àmbits institucionals que obliguen les organitzacions a prendre mesures. De la mateixa manera que és importantíssim que tinguem a les organitzacions experts en malalties infeccioses, que evidentment tenim, doncs hem de tenir que sàpiguin de gestió mediambiental, perquè és que és molt greu el tema. Jo ho dic perquè estem abordant un moment greu que tinc la impressió que no existe, no sé com ho veieu. Sí. Me gustaría comentar que efectivamente debería ser desde un punto de vista institucional donde se planteasen esos estándares y esos criterios, que la verdad es que está por venir, porque los reportes según los estándares de sostenibilidad EFRAG europeos van a traer que por lo menos tengamos que analizar los posibles riesgos de cada una de las acciones o proyectos que vamos a emprender. O sea, quizá no tan a corto plazo vamos a tener que comprometer la reducción, pero sí por lo menos hacer planes que nos obligan a analizar cuál va a ser el impacto de cada una de nuestras actividades. Mientras tanto, es cierto que, por lo menos desde las empresas, del compromiso, yo por ponerte el ejemplo ahora mismo de cómo funcionamos en AstraZeneca, viajes de menos de 4 horas y media no se pueden realizar en avión, se tienen que realizar siempre en medios en tren. Luego también tenemos otras propuestas más amigables, del tipo, tenemos retos para que cada vez que se organiza un evento se reduzcan las emisiones. Entonces tenemos una calculadora de emisión de huella de carbono de cada uno de los eventos, pues ya imaginaros, congresos, reuniones médicas que organizamos, para que siempre, cada vez, la reunión tenga un menor impacto. Entonces es verdad que ahora mismo estamos con políticas más incentivadoras y movilizadoras, pero lo que está por venir es que vamos a tener que adaptarnos a una legislación que nos marque cuáles son las máximas emisiones que podemos tener como empresa. El doctor Antó també volia fer un comentari. Sí, el comentari aquest, això que deia l'Olga, que em sembla molt important, de dir, ostres, com fan falta mesures contundents. Jo crec que el que passa és que probablement moltes de les coses que estem fent, això ho ha dit el Jordi en la seva intervenció en la primera part, segurament són les que havíem d'haver fet en els anys 90, que ja parlàvem de sostenibilitat, però era un altre...
i no les hem fet. Ara comencem a fer-les, però esclar, comencem a fer-les en un moment en el que el nivell de creixement econòmic, que vol dir creixement de les emissions, i en un moment amb la magnitud dels impactes, el problema és que fem tard. I aleshores es produeix una paradoxa, que és típica de vegades de reunions com aquestes, que quan expliques tot el que fem, sembla que fem molt, però resulta que cada vegada les emissions creixen, el gap que tenim és tremendo i cada vegada tenim menys anys per assolir la meitat de les emissions. I aleshores aquí jo crec que està el nucli del problema. Jo no sé quina és la solució, imagina't, ni remota idea, però em sembla que és un moment que crida a compromisos de molt alt nivell, de molt lideratge, de molta honestedat. Una organització que es compromet, l'ICS, haurà de tenir ens haurà de dir en quina data creu que serà carbon neutral, o AstraZeneca, o sigui, en quina data creieu que sereu carbon neutral, el 2050 o el 35 o el 2150, i tenir una mètrica transparent que es publiqui periòdicament en la que realment es pugui veure com evolucionen aquests compromisos. Però esclar, això ho ha de fer tothom, ho han de fer els líders, ho han de fer els gestors, el sistema ha de posar recursos. Jo crec que aquí està, jo crec que el repte de veritat està amb la magnitud dels impactes i en el poc temps que tenim amb alguns d'ells per aturar-los. Jo crec que especialment, probablement el de la temperatura, també el de la biodiversitat. I jo crec que això, clar, el mantra diu canvis disruptius, és allò de dir, no sé, els que maneu als hospitals, escolta, digueu, aquí no es ven ni una botella d'aigua de plàstic i aigua de l'aixeta i punto, i segurament a l'endemà hi ha una revolta allà organitzada, però clar, el que diu la teoria és que necessites canvis d'aquest tipus, canvis complicats, que són canvis que generen conflicte i que són difícils. Jo crec que aquí és on hi ha un dels reptes importants. Hi ha una anècdota que em fa pensar a vegades, per exemple, quan explicaves el de l'ICS m'ha fet pensar, quan van declarar l'emergència climàtica a la Pompeu, i aleshores, està molt bé, la vam declarar, però al cap d'una setmana vam fer una reunió per dir, i ara què fem, I van començar a discutir, i van sortir dues coses que són bastant interessants. Una, dir, el primer que hem de fer és mirar la petjada de carboni, el primer és que el gerent va dir, no tenim diners per pagar una consultoria que ens miri la petjada de carboni. Però va resultar que teníem un grup a la universitat que era expert en mesurar petjades de carboni d'empreses, el qual va ser relativament fàcil fer-ho. I l'altre és que quan va acabar la reunió del que havíem de fer, el gerent, el Jaume Badia, va dir una frase que em va fer pensar, va dir, això vol dir que ara quan vagi al meu despatx, si ho he entès bé, el que dèiem aquí, vol dir que jo he d'anar a la pila de carpetes, llavors la de sostenibilitat, que la tinc a sota de tot, l'he d'agafar i posar-la dalt de tot. Aquests són una mica els reptes, saps? I tu, Olga, deies, que tenim gent, les infeccions hospitalàries, tenim gent que sap d'infeccions hospitalàries, tenim programes, tenim tecnologia, posem recursos. Això t'exigirà el mateix. I aprendre dels millors, per exemple, aprendre dels millors. Jo vaig anar a fer una xerrada a Canàries i em va sorprendre veure que tenien un grup de treball directament amb el National Health Service anglès i treballaven, saps, mano a mano amb els anglesos amb això, em vaig pensar, això és una bona estratègia. Donaria peu també a més paraules. Bona tarda, soc en Dani Libar de l'Hospital de Sant Joan de Déu d'aquí d'Esplugues. Sí que comentar algunes coses per complementar el que estem debatent aquesta tarda. El primer, el que deia la companya de l'Hospital del Mar, consciència. Nosaltres vam calcular la petjada de carboni el 2021, emetem 8.000 tones de CO2 anuals i això és el primer susto que t'emportes quan fas aquest càlcul, i ja estem elaborant un pla de descarbonització, l'estem treballant, encara no el tenim tancat, i també estem certificant aquest càlcul, que també és important, que algú de fora validi aquest càlcul.
També una de les obsessions que tenim nosaltres com a hospital és l'eficiència dels nostres immobles. Creiem que a dia d'avui no existeix una tecnologia, els BMS, que acostumem a fer servir, no dona la resposta d'eficiència i resiliència que volem de les nostres infraestructures. I estem treballant en un projecte, una capa superior a aquests BMS, per aprofundir en aquesta eficiència i resiliència dels nostres immobles. També estem iniciant un estudi comparatiu de la petjada de carboni, que també l'Alba ho comentava, de lo que és l'hospitalització a casa i l'hospitalització en els nostres immobles. Per tant, també volem fer els nostres números per potenciar amb totes les noves tecnologies aquest acompanyament a casa dels familiars. També comentar que l'última gran infraestructura que hem fet, l'hem fet amb una certificació de sostenibilitat, que això també crec que és important. Quan fem una nova gran obra, ja aplicar uns criteris BREEAM, LEED, hi ha moltes certificacions d'aquest tipus, aplicar-les, i això també és important. Ara tenim previsió de 2 nous grans immobles i també, òbviament, aplicarem aquest tipus de certificacions. I també vam assumir un petit compromís, tampoc no diria que és massa gran, però sí que és significatiu, d'aquestes tones de CO2 que emetem cada any, invertir un mínim de 10 euros en accions per tona de CO2, en accions que reverteixin en el propi hospital per emetre cada vegada més. No és una acció de compensació pròpiament, però sí de conscienciació pressupostària dintre de l'hospital, de dir, ostres, com a mínim això és el que hem d'invertir. I res, només compartir això. Algun comentari més? Jordi? Mònica. De Granollers compartim hospital. Compartim hospital des de l'Hospital de Granollers. Bona tarda, moltes gràcies per la ponència i l'explicació i aportar aquest gra de sorra en el camí de la sensibilització. Nosaltres des de Granollers portem anys treballant, si vols d'una forma oculta o amagada, en aquest tema, fent diferents actuacions. Fa ja 3 anys vam fer una instal·lació fotovoltaica de més d'1 megawatt, que això ens ha permès, representa un 15% del consum elèctric que fa l'hospital, i entre d'altres accions que estan portant a terme, treballem en tots els mateixos temes o temàtiques que heu exposat, Jordi, com és reducció de plàstics, estem treballant amb reciclatge de vidre, en tot el tema de fàrmacs, que és un tema problemàtic. Això a l'hospital s'agrega aquest residu i el tracta de forma diferenciada. Tot el tema de fonts d'aigua també és un tema habitual. Ara ho tenim extès per en tot l'hospital i es retiraran en breu totes les ampolles de plàstic. I una mica ara també hem fet un canvi a l'organització per dedicar recursos específics en el tema del medi ambient, per una mica recollir totes aquestes actuacions que portem a terme des de fa uns anys i poder-li donar forma. No estem en una fase preliminar, nosaltres encara no tenim calculada la petjada de carboni, ni estem certificats, però sí que veiem, mirant una mica enrere, que estem aprofitant l'impuls que està portant a la societat i ens estem alineant per aportar d'una forma amb més empenta a aquest tema. I voldria fer una aportació en base al que deia el doctor Antó, que anem tard, aquest missatge que anem tard, anem uns anys endarrerits, i per aportar una visió positiva, que sense qüestionar que anem tard, crec que tots hem viscut el fet que va calant el fet que tots hem d'aportar i sortir una mica del que és el sector hospitalari, si us adoneu, les generacions que venen darrere tenen una sensibilització que veus que anem pel bon camí. Potser anem lents, però anem pel bon camí. A nivell particular veus que hi ha una sensibilització pels residus, que allò de llançar les bateries on no toca és una aberració, però és una aberració que està generalitzada, ja no és una qüestió, o el plàstic. Llavors, i això ho hem de veure en positiu. Sí que és cert que necessitem l'empenta de les institucions perquè això tingui més força. D'acord? Moltes gràcies. Jo volia fer un comentari també que crec que moltes de les iniciatives que s'estan portant a terme és per reduir en tant que creixem.
no? És a dir, parlem, no? Fem edificis nous, fem tal, i treballem perquè aquests edificis siguin més sostenibles. Però jo crec que hi ha un tema que ens hem de posar com a objectiu, que és allò que estem fent s'ha de reduir, no? És a dir, i crec que un dels temes, i escoltant Astra, no? És a dir, projectes d'investigació per deixar d'utilitzar el plàstic, sobretot a l'hora de packaging, no? És a dir, si no m'equivoco, hi ha algun estudiant del Marc que estava fent una tesi doctoral de quants quilos de plàstic s'utilitzen per intervenció quirúrgica. Llavors, clar, està molt bé que tractem els residus, però és que el millor és que no els generem. I per tant, jo crec que aquí ens toca a tots, dins de l'àmbit de la investigació també, i aprofitar els fons europeus per investigar en aquesta línia. És a dir, l'objectiu és no generar. Reduir és una necessitat perquè anem tard i per tant hem de reduir, però sobretot pensem en no generar. I que una de les coses que segurament hem de fer és compartir. Jo crec que el que hem fet avui, jo us he de dir que he après molt de tots, i sobretot aprendre allò que es pot fer. I que és veritat que els governs jo crec que han de tenir una responsabilitat. Des del Cercle de Salut, un dels objectius que tenim és influir en que això passi. Escoltant a l'Olga, he pensat, tots els hospitals i la primària tenim objectius, la contraprestació per resultats. N'hi podria haver-hi alguna que ens obligués en aquesta línia. I això no existeix. I això no existeix, i que jo sàpiga en aquests moments ni es planteja. Per tant, sí que jo crec que tots estem en què hem de fer més, però estic totalment d'acord amb el doctor Antó que no és suficient el que estem fent i ens toca ser més exigents en les nostres institucions, però també ser més exigents entre uns i uns altres, i que la investigació per al no ús ha de ser un dels objectius. Jo crec que Jordi volies dir alguna cosa i no sé si hi ha algun comentari més. En resposta al que deia l'Olga i també el que ha comentat el doctor Antó, de les accions disruptives, coses que estem acostumats a fer de certa manera, creure'ns que es poden fer d'una altra. Per exemple, treure el plàstic de les ampolles de plàstic. L'endemà tindràs una revolta, segurament, però és que no ens queda altre remei, segurament. El tema de la mobilitat, hi estic super d'acord. Segurament dels que esteu en hospitals, un dels problemes que tenim a tots els hospitals és l'aparcament. La gent no arriba i no troba aparcament. Solució? Fer aparcaments més grans? No. La solució és que la gent no vingui en cotxe, donar-li opcions, perquè si fas l'aparcament més gran, encara que donis opcions perquè no vinguin en cotxe, vindran en cotxe. Per tant, i quan diguis no penso ampliar l'aparcament, tindràs una revolta, però és que no ens queda altre remei. I per altra banda, el que parlàveu ara del no ús dels materials, del plàstic, del que utilitzem en grans quantitats, hem de fer un canvi d'orientació mental també. Durant molts anys, també impulsats per la indústria del producte sanitari, no només de farmacèutica, sinó dels instrumentals, dels materials que usem, era d'anar cap a un sol ús. Ens hem acostumat molt bé a un sol ús perquè és còmode, perquè és segur, perquè ens garanteix una sèrie de coses, i a més, en un embalatge hiperprotector de tots els materials que fem servir. Si tu vas a un quiròfan i veus tot el material que es fa, o sigui, els embalatges que porta l'instrumental quirúrgic, i són uns materials brutals. És a dir, un embalatge de cartró, tu vas a agafar-lo i amb una percepció domèstica, si dius això, l'agafo així. Quan l'agafes dius això com pesa? Mires i porta 5 capes de cartró. Tots estem a favor de la seguretat del pacient, però ens hem de qüestionar, cal tot això? I si ho fem en lloc d'un sol ús reutilitzable, podem garantir que tingui la seguretat del pacient? Doncs abans ho fèiem. Ho haurem de millorar perquè abans també se'ns moria més gent segurament, però hem de buscar alternatives i ho hem de fer ja, perquè és que les quantitats, això que dèieu, nosaltres a l'Hospital Germans Trias també vam fer un estudi d'embalatges de les àrees quirúrgiques. Hi havia alguns tipus d'intervencions quirúrgiques que estaven parlant d'abans de començar la intervenció 20 quilos de residu d'embalatges. Això no pot ser.
ens ho hem de replantejar entre tots, de buscar alternatives. Es que además en este sentido no solo se trata de imponer normas, sino por ejemplo también en los criterios de contratación pública, cuanto más se premie, ¿no?, o se reconozca dentro de los criterios la protección medioambiental, pues también eso se está impulsando, se está moviendo de una manera quizá no tan coercitiva como puede ser la ley, pero sí que es impulsora, ¿no? Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies a tots i a seguir treballant-hi.